cor de la cova, perquè està protegit amb i esperits que es causarien la desgràcia. Els dos moriscos es miren amb gravetat i un li fa a l'altre un gest amb el cap. Ha arribat el moment de trencar el jurament familiar i revelar el secret. Llavors, trauen un fardell que un portava sota la xilava, aparta el pany de vellut i mostra un vell llibre, escrit a mà en llengua algarabia o àrab. Els expliquen que són les memòries d'un avantpassat que ningú de la família recorda, però algú... Els dos moriscos es miren amb gravetat i un li fa a l'altre un gest amb el cap. Un gest amb el cap, gest amb el cap, gest amb el cap, gest amb el cap. Li fa a l'altre un gest amb el cap. Ha arribat el moment de trencar el jurament familiar i revelar el secret. Llavors, el secret. Llavors. Escrit a mà en llengua algarabia o àrab. Parau aïvara. Parlau mi llengua algarabia o àrab. Els expliquen que són les memòries arabia o àrab. Els expliquen que són les memòries d'una Café Massive Fotos.